va començar a utilitzar el petroli i a produir electricitat, després va aparèixer ja el gas natural i l'energia nuclear. Vam arribar a un punt que veiem que contaminem tant l'atmosfera que ens vam plantejar de fer energies renovables. D'acord? Les conseqüències de la contaminació a partir dels combustibles fòssils poden ser el canvi climàtic, com hem dit antes, el cansament de la terra, la pluja àcida, per culpa de cremar aquests combustibles fòssils se produeixen reaccions en l'atmosfera, en l'àurea de l'atmosfera, que després cau i pot afectar a la vida de les plantes, inclús a la nostra. La contaminació atmosfèrica en les ciutats, haureu vist en la tele moltes vegades ciutats amb gent en màscares que es costa molt respirar, ciutats molt grans, això també és un problema. I després el forat de la capa d'ozó. Nosaltres utilitzem, per exemple, alguns tipus de refrigerants quan tenim l'aire condicionat que tenen unes substàncies que pugen a l'atmosfera i en la capa d'ozó reacciona i se produeix un forat que permeteix el pas de rajos solars que a nosaltres són perjudicials per a la nostra salut. D'acord? Entonces, també una altra conseqüència és la generació de residus i el canvi del paisatge. No és igual de bonic veure una ciutat en fums que una ciutat en atmosfera límpia. Veritat?